Estem escoltant la cançó que sona quan els Cavallets d'Olot es disposen a ballar a la plaça Major de la capital garrotxina. L'escoltem perquè avui parlarem d'un element curiós que comparteixen les festes d'Altura i les de Sant Antoni de la Pobla. Arnau, tu que ets d'Olot, què ens pots explicar sobre les festes d'Altura? Doncs moltes coses, Miquel. Les festes d'Altura són la festa major de la ciutat d'Olot. El seu nom prové de la patrona de la ciutat, Mare de Déu d'Altura, i se celebren a principis de setembre, les últimes del dia 7 a l'11. Es tracta d'una de les festes majors més concorregudes de Catalunya i es caracteritza pel gran nombre d'actes i concerts a l'aire lliure. Es desenvolupen íntegrament dins de la ciutat, sobretot al nucli antic. Un dels actes més destacats és el ball de gegants, nans i cavallets a la plaça Major. Tant els nans, coneguts per la majoria com els cabassuts, com també els cavallets, formen part de la faràndula de la ciutat, en la qual el gegant i la gegantessa, encapçalats pel cap de lligamosques, en són les figures més representatives. L'ordre dels balls a la plaça Major és el següent. Primerament ballen els cabassuts, després els gegants i finalment els cavallets. Informant-nos sobre els cavallets, hem descobert que l'any 1748 van participar en la processó amb motiu de la inauguració del nou temple de la Mare de Déu d'Altura, probablement un dels seus primers actes. Els cavallets, tal com els coneixem avui dia, van sortir per primera vegada al 1904. En total són 8 cavallets amb vestimenta verda i el capità, que la llueix vermella. Els cavalls estan formats per una estructura lleugera feta de fusta i roba que simula la forma de l'animal. Aquesta estructura conté un forat al centre, on se situa el cavaller que sosté i fa moure l'estructura, aconseguint l'efecte visual d'un cavall amb un genet a sobre. Aquests cavallets, que només ballen per les festes d'Altura, executen 2 balls per parelles dirigits pel capità i amb una música basada en l'òpera de Weber, El caçador furtiu, tal com apunta el portal web de les festes d'Altura. En el primer ball es col·loquen alternativament del dret al revés, i en el segon es col·loquen enrotllant amb el capità al mig que va marcant les coreografies a seguir. El públic segueix el ball picant de mans al ritme marcat per la música. De les festes de Sant Antoni, què ens pots explicar, Miquel? De les festes de Sant Antoni de la Pobla puc dir que es celebren el dia 16 i 17 de gener. Són les més importants del poble i la primera documentació d'aquestes data del 1365. És una festa de doble caràcter, religiós, per la devoció al sant i la celebració eclesiàstica, i profà, per la idea de festa comuna amb els pobles mediterranis durant el solstici d'hivern. I és que el caire popular de la festa compta cercaviles de dimonis, foguerons i una gastronomia singular. Els dimonis de la tradició ballen i ballen a contra un dels foguerons. Són dimonis mediterranis, clars i familiars. Són part del nostre patrimoni cultural i popular. Són dimonis de festa, explicava Alexandre Ballester, escriptor i cronista de la Pobla. Però la part de la festa que ens interessa més són els cagrossos, afegits l'any 1952. Un dia, parlant entre nosaltres dos, vam descobrir un fet que ens va sobtar tant a en Miquel com a mi. Mostrar-nos els balls clàssics de les faràndules que es poden veure durant les festes majors dels nostres municipis, ens vam adonar que la cançó dels caparrots de la Pobla i la dels cavallets d'Olot era la mateixa, o si més no, molt semblant. Aquest fet va provocar que els dos volguéssim saber si aquest fet es repetia amb algun ball de festa major d'algun altre municipi, o si era fruit de la casualitat. A la ciutat mallorquina de la Pobla, els caparrots van arribar l'any 1952. Però com? I quin és el perquè de que la cançó sigui la mateixa que la dels cavallets d'Olot? Així doncs, vam decidir dur a terme una recerca per tal d'obtenir més informació. L'escriptor de la Pobla, Alexandre Ballester, en el seu llibre anomenat Les figures dels caparrots, diu que Alexandre Cuellar i Bassols, secretari de l'Ajuntament de la Pobla durant els anys 1943 i 1959, fou l'impulsor de les figures dels caparrots a la Pobla. I curiosament, Cuellar era olotí de naixement. Alexandre Cuellar i Bassols va néixer a Olot el 18 de setembre de 1913 i va morir a la mateixa capital garrotxina el 2 de gener de 2006. Fou secretari d'Ajuntament i escriptor. Es llicencià en Dret i Administració Local per la Universitat de Barcelona i va exercir de secretari als ajuntaments de sa Pobla, a Mallorca, entre els anys 1943 i 1959 i de l'Ajuntament d'Olot entre 1959 i 1979.
Gran part de la informació que hem trobat ha estat en la seva obra literària Instants de llum, escrita l'any 2005. El llibre és una autobiografia en la qual s'hi poden llegir gran part dels episodis que conformen la vida de Cuéllar, des dels seus primers anys de vida a Olot fins a la jubilació. Entre aquestes dues etapes, l'autor explica les seves vivències més importants, com ara el seu primer viatge a Mallorca, la manera amb la qual va viure els fets del 6 d'octubre, els seus viatges arreu de l'estat, l'etapa de la postguerra a la Garrotxa, el seu retorn a Mallorca, l'arribada a Sa Pobla i el seu últim retorn a Olot, on hi va viure els seus últims anys de vida. Enmig d'aquests episodis, parla de fets i fenòmens importants. Tal com s'ha esmentat anteriorment, els fets del 6 d'octubre n'és un d'aquests, però també parla d'altres, com ara l'Exposició Internacional de Barcelona a l'any 1929, també de l'efervescència política de l'època o el paper que la dona tenia durant aquells anys. El fragment amb el qual ens hem fixat més ha estat el de l'arribada a Sa Pobla. Cuéllar explica que a finals de l'hivern de 1943 li va arribar la notícia que la Direcció General de l'Administració li atorgaria la plaça vacant de secretari a l'Ajuntament de Sa Pobla, a l'illa de Mallorca. L'autor afirma que li recava el fet d'anar fins allà per feina, que li representava un canvi total. En aquest moment es començà a fer preguntes. Com era Sa Pobla? Hi serien ben rebuts? I el 24 de juliol de 1944 hi arribà, juntament amb la seva dona. A partir d'aquest moment hi passaria 16 anys, els millors de la meva vida, argumenta el mateix Cuéllar. El 1946, 2 anys després de la seva arribada, passà per una època d'enyorament olotí, tal com diu Alexandra. Sobretot quan visitava les festes majors dels diversos pobles de l'illa. En aquests moments li venien al cap les seves estimades festes a altura. A Sa Pobla hi vivia les festes de Sant Antoni, i rumiant mentre les disfrutava li vingueren al cap unes altres festes de Sant Antoni, aprofitant els seus valors ancestrals i més representatius. I va ser aleshores quan se li acudí recórrer als anys d'infantesa per recordar l'essència del folklore olotí i fent-ne un plagi, integrar a la festa poblera quelcom significatiu de la faràndula olotina. Gràcies al seu paper de secretari de l'Ajuntament, Cuéllar aconseguí organitzar una colla de capgrossos que acabarien coneixent-se popularment com a caparrots. Així doncs, arribaren a Sa Pobla 7 caparrots i, després de varis enfrontaments amb altres regidors i gent del poble, amb l'ajuda del compositor pobler Gaspar Guixó, adaptaren una cançó per al ball. Aquesta era molt semblant a la dels Cavallets Olot, recolzada en la famosa tornada popular Jo i un pastor, també coneguda com el Ball de Sant Ferriol. De les figures dels balls i dels balladors se'n va encarregar Jaume Serra. Sa Pobla va ser el poble pioner en la incorporació dels capgrossos a Mallorca. El mateix Cuéllar explica en una entrevista a la revista Sa Plaça com va ser la decisió de portar els caparrots a Sa Pobla. Deia que en aquells temps la festa de Sant Antoni era festa de foguerons i coets. No convidaves a un estand perquè era una festa dura, pagana i un xic violenta. Per això van decidir incorporar elements a la festa per fer-la més moderada. A més, l'any 2004, Cuéllar va tornar a visitar la localitat mallorquina durant les festes de Sant Antoni i escrigué una carta d'agraïment a l'Ajuntament en la que et sorprenia del canvi que havia fet la festa i de la gran quantitat de gent que anava a Sa Pobla a gaudir-la. També parlava sobre les figures que ell havia introduït, els caparrots. Esmentava que a Sa Pobla van acceptar-los i els van empènyer cap al port imaginari de l'èxit més autèntic. Els caparrots havien aferrat a Sa Pobla i es van escampar per tot Mallorca. I és que pocs són els pobles de Mallorca que a dia d'avui no tenen un capgrossos que vagin el dia de la festa major. I aquesta és resumida i esquematitzada la història d'unes festes que han aconseguit un apogeu inesperat amb el pas dels anys, i de la qual també cal destacar-hi el paper dels caparrots. Uns caparrots que, des de la seva creació, evolucionarien fins al que són a l'actualitat, un signe d'identitat poblera inesborrable.